el reconeixement de la insularitat per la política regional europea i altres polítiques comunitàries han d'anar acompanyats per l'acceptació de que els desavantatges que crea la insularitat tenen un cost. I, per suposat, aquest cost és molt més elevat quan s'afronten situacions on els desavantatges són múltiples. Se trata, pues, de un amplio y profundo debate que debe ser encajado en el contexto de la discusión del próximo marco financiero 2013-2020 y de las directrices que hablan de establecerse para la política de cohesión a lo largo de ese periodo.